Soc la Paula Sayago i soc de Ripoll, però visc a Sevilla des de fa 3 anys. Estic estudiant el quart curs de periodisme. Vaig fer el batxillerat social al Sant Miquel dels Sants, llavors vaig fer la selectivitat al setembre i a partir d'aquí doncs, ja vaig poder accedir als graus universitaris. Doncs, en primer lloc, no van ser la meva primera opció. Jo vaig estar matriculada 3 anys al grau en Comunicació Audiovisual, 2 els vaig fer a la Universitat de Vic i un tercer aquí a la Universitat de Sevilla, però era molt feliç, però hi havia alguna cosa a la meva vida que no m'acabava d'agradar. I era que els estudis no eren el que més satisfacció em donaven a la vida. Jo sempre havia volgut dedicar-me a estar davant de les càmeres i el món més d'investigació, d'escriure i de més, llavors vaig adonar-me doncs, que potser era millor estudiar periodisme que comunicació audiovisual i a partir d'aquí doncs, vaig decidir canviar-me, em quedaven 2 anys i els vaig acabar fent del periodisme i ja doncs, estic a l'últim per graduar-me en periodisme. El que més m'agrada és una mica que pots treballar on tu vulguis perquè sempre un periodisme és necessari. El que més m'agrada és que pots investigar, o sigui, per mi la investigació és clau i que cada dia és diferent perquè com cada dia les notícies canvien i varien, inclús no cal que sigui cada dia, sinó potser cada hora tot és diferent, llavors la intensitat aquesta de canviar i d'estar al corrent de tot, per mi la clau d'estar al corrent de tot i estar al dia en tot, per mi, la curiositat del periodisme en si és el que més m'agrada. Ostres, doncs no et sé dir el que menys m'agrada perquè estic estudiant la carrera i no et sabria dir. Potser la mateixa forma en què tot canvia tan ràpid també pot ser un contra. No ara que sóc jove, però potser sí el dia de demà. Doncs que de seguida canvin les coses i de sobte, d'un moment per l'altre, hagi d'anar corrents a treballar, per exemple, perquè ha passat algú molt important que he de cobrir, he de fer un reportatge o el que sigui, doncs potser aquesta rapidesa del moment, que és la que més m'agrada i potser alhora la que... no és que no m'agradi, sinó com que em fa una mica estar més insatisfeta, per dir-ho d'alguna manera, però tampoc seria el cas. Ho recomano sempre i quan sigui una carrera per la qual sents devoció, perquè t'ha d'agradar. És molt intensa, has de tenir coneixements una mica de tot, has d'estar preparada perquè, clar, igual et toca cobrir un reportatge superxulo que t'encanta, que potser et toca fer alguna cosa relacionat amb la guerra o qualsevol tema que no t'agradi tant. Llavors crec que és com tot algú que ha de ser de devoció, però bueno, jo us animo a tots els que vulgueu ser periodistes, que sigueu persones curioses, que us agradi la investigació, que us hi apunteu perquè val molt la pena i sobretot la feina que pots fer és tan variada que és superxula. Aquest és el meu últim any. M'agradaria primer fer una mica de... no com d'any sabàtic, no sabàtic del tot, però sí descansar una mica del tema estudis. No descarto acabar la carrera de comunicació audiovisual perquè em queda un any i mig, dos, llavors potser m'agradaria acabar-la, però d'entrada, en tot cas, si és estudiar alguna cosa, crec que seria un màster en periodisme una mica més especialitzat, investigació, moda, això encara no ho sé del tot. Doncs el primer any que vaig estar aquí a Sevilla vaig estar a una residència perquè amb la meva família consideràvem que era un millor l'arribar a una ciutat nova que no coneixia res. Em feia també una mica de respecte a ficar-me a un pis amb gent totalment desconeguda. Llavors em vaig ficar a una residència que estava superbé perquè a més estava al centre de la ciutat i també va ser on jo em vaig deixar una mica més anar en tema de transport, de jo mateixa anar agafant una mica d'ambient. Llavors, el segon any, ja com portava un any a la universitat, amb un dels meus companys de classe vam dir des del minut zero que viuríem junts i així va ser. El que passa és que no us puc comentar molt sobre buscar pis perquè va ser més el meu amic qui va fer com la recerca del pis i al final el vam trobar i estem supercontents i no ho canviaríem per res del món. Sevilla, ostres, és la pregunta que més em fan i que més em costa respondre perquè no hi ha un únic per què. Hi ha diversos factors. El primer és que jo volia marxar de Ripoll. M'agradava la idea d'haver-me d'espavilar, de marxar i d'estar a un lloc completament nou on no podia recórrer ni a familiars, ni amics, ni a coneguts, sinó que estava totalment sola i era jo contra el món.
Jo des de sempre havia volgut marxar, el meu somni era Londres, Anglaterra en general, però el que passa és que em feia una mica de por fer el salt tan gran de Ripoll, Londres, no? Llavors vaig pensar, ostres, doncs fes un impàs, fes un petit pont, ves a Sevilla i llavors a partir d'aquí, si l'experiència és positiva i tu et veus preparada, que és que sí, doncs ja podràs fer el gran salt de marxar a un altre país. I Sevilla, doncs, no sé, no et sé dir per què. Bueno, m'agrada molt la ciutat, el clima és genial, la gent és superoberta, la fèria m'encanta, llavors, bueno, va ser una mica, no aleatori, però bueno, sí que és veritat, doncs, que jo sempre he estiuejat per Andalusia i era una mica el lloc on jo em sentia còmode perquè ja coneixia una mica més l'ambient, la zona, la gent, i vaig decidir-me, doncs, Sevilla. Doncs és Sevilla, perquè sí, ja està.